Toc, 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 toc. Clic. Hola, soc Pau i soc actor. Actor i docent. Com a actor m'agrada molt investigar amb la meua veu. De fet, estic formant-me com a actor de doblatge. Els actors de doblatge són aquells que posen la veu als dibuixos o a les pel·lícules, per a que s'entenguen. Com a docent, a les meves classes m'agrada molt investigar el moviment, utilitzant totes les parts del nostre cos, des dels dits dels peus fins l'últim pèl del cap, passant per el múscul invisible, la nostra veu. Ara vos propose una manera de treballar amb la veu. El primer que hem de fer és crear un bon ambient, tindre un espai adequat i anem allà. Primer, respirem. Reconeguem la nostra pròpia respiració. Inspirem per el nas, expirem per la boca, una vegada hem après a respirar, perdem la vergonya i alliberem la nostra veu. Juguem a fer sons greus. Sons aguts. O sons hiperaguts. O fer la dolçaina. És molt divertit fer animals. Miau, miau. O fer objectes quotidians. Podem jugar de forma individual o col·lectiva. Entre tots i totes podem crear un ambient sonor. Per exemple, una selva. Cadascun dels xiquets o xiquetes pensa quin so vol fer d'eixa selva. Ens agafem de les mans, tanquem els ulls i a la de 3 comencem. El vent. Una au exòtica. És un lleó. Heu vist passar un cavall? Bé, avui hem fet una selva, però podem crear tots els espais sonors que vulguem. El fons marí, una festa, un bosc.